Josep Tabernero, oncòleg. De petit volia ser enginyer, però era una professió que no li permetia tenir cura dels altres. Ara és el director del Vall d'Hebron Institut d'Oncologia i un dels especialistes més reconeguts del nostre país. Assegura que amb uns hàbits saludables es podrien evitar el 40% dels tumors i preveu que la medicina de precisió serà una de les línies estratègiques per combatre el càncer. L'alpinisme i el ciclisme són les seves grans passions i el Tibidabo, la seva muntanya màgica. Bona tarda, Josep. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. Molt bé, sí? Molt bé. Es pot estar molt bé amb aquest context que tenim pandèmic? Bueno, podríem dir que molt bé si no entrem als detalls. Escolta, ens has portat al parc d'atraccions del Tibidabo. Clar, a mi em sobtava, El cap d'Oncologia de l'Hospital Universitari de la Vall d'Hebron ens diu de venir al Tibidabo. Per què? Per molts motius. La veritat és que el Tibidabo, a part de ser una muntanya enigmàtica, jo crec que està en el record de tots els ciutadans de Barcelona, sobretot quan ets petit. Sempre l'hem considerat com una muntanya màgica. Ha anat canviant l'entorn, però, home, no passava molt sovint, perquè quan et portaven al Tibidabo era un dia màgic, no? 2 o 3 setmanes abans. Però després, si et fixes també al cap del temps, també el Tibidabo i el seu entorn, l'entorn de Barcelona, ha sigut també el lloc de moltes novel·les. Estàvem pensant, per exemple, les novel·les del Carlos Ruiz Zafón. Moltes de les intrigues que corrien a les novel·les estaven fetes en aquestes cases que tenim per aquí sota, algunes modernistes, altres no. També a parts més baixes, com el Raval, però per mi sempre el Tibidabo ha sigut la muntanya emblemàtica de la ciutat. I després, que ja comences a fer esport, lògicament, ara que tots anem amb bicicleta, la pujada al Tibidabo... Tots els que pugen, els que m'he anat trobant per aquí, que avui, Déu-n'hi-do, ets dels que puja per aquí també sovint, amb bici. Abans pujava amb BTT, ara amb bicicleta de carretera. I per mi una de les coses que em fa molta il·lusió és que cada un dels meus fills, la primera vegada que hem pujat al Tibidabo, escolta, hem fet una festa, selfies... La veritat és que, per exemple, l'última, la meva filla, la Xènia, va pujar aquí amb 9 anys. Amb 9 anys no pugen molts nens al Tibidabo amb bicicleta. I, en el fons, vols transmetre a tothom de la família el que és el Tibidabo. Perquè a tu, més enllà del Tibidabo, la muntanya t'apassiona? A mi la muntanya sempre m'ha agradat molt. Han hagut fases. La veritat és que abans d'estudiar medicina feia bastanta muntanya, després amb els estudis i també amb la residència, que és un període que tens menys temps, ja em vas fent menys, però de gran em vaig tornar a aficionar. Per exemple, una altra cosa que amb els fills havíem fet són tots els tours, els cavalls del vent, el carros de foc, després vam anar a fer el tour del Mont Blanc, el tour del Monte Rosa, i més gran em vaig animar i també vaig pujar al Mont Blanc. Escolta, parlaves abans una mica de quan estudiaves. Tu no tenies vocació de metge, em sembla que volies ser enginyer industrial, però que et faltava la cosa humana, no? Sí, la veritat és que a la família no hi ha cap tradició de metge, o sigui que no em venia per aquí. I jo soc d'aquelles persones, quan vaig acabar el COU, m'agradava molt el coneixement de moltes coses. M'agradava coses com la enginyeria industrial, per exemple, la enginyeria química, però sí que pensava que faltava potser el component humà. Jo soc fill únic, sempre els fills únics tenim més dificultat de relació amb persones de la nostra edat, i això potser em motivava més a fer una carrera en la qual el component humà fos més important. I al final vaig decidir medicina. I després no has aconseguit tampoc que els teus fills et segueixin, Deies, jo no tenia tradició familiar, però és que tu tampoc has aconseguit imposar-la, La meva dona, Anna, també és metge, o sigui que som 2 a casa que som metges i no ho hem aconseguit imposar. Però escolta, cadascú ha de fer el que creu que és el millor per a ell. Hem vist una foto a l'inici, Josep, una foto que no sé on ens situa, de fa uns anys, us havíem demanat fotografies de 20 anys enrere. On ens porta aquesta fotografia? Aquesta foto devia ser a la platja, lo moreno que estava. Sí que és veritat que els meus pares tenien també la tradició d'anar a la Costa Brava i recordo els estius durant el mes d'agost, els mesos d'abans intentava treballar
I bueno, és un lloc on també tinc molt bons records, perquè allà havia estat amb els meus cosins de petits, sempre m'agradava, lògicament, estar amb altres nens de la meva edat i tinc records molt bons dels meus tiets, els meus cosins, passant-s'ho allà. Tu anaves amb els tiets i els cosins a Calella, de Palafrugell, a passar els estius, però cap als 16 anys et poses a treballar de venedor de roba. Era així, per treure quatre peles, no, diguéssim? I com era en Tabernero, Josep Tabernero venent, no sé, uns texans? Mira, aquesta és una bona pregunta. El primer dia que vaig començar a vendre en una botiga prestigiosa de Barcelona, escolta, allà a saco, ningú em va ensenyar res. I jo, una de les coses que portava molt malament sempre és el fer alguna cosa que no coneixies. El primer que vaig fer és intentar conèixer com anava allò de les talles, com anava allò dels doblets, els pantalons, si en tenien, no en tenien. I, recordo la primera setmana que vaig fer un curs allò intensiu. Una intenció d'anar preguntant de com anaven les coses. I, una vegada passada la primera setmana, venia bé, era un bon venedor. Sí? Vas fer alguna cosa més, algun altre tipus de venda, o sempre va ser aquella botiga de roba? Vaig estar en aquella botiga de roba i després ja vaig començar a treballar, quan estudiava Medicina, en coses més relacionades amb la medicina, no? Però, bueno, vaig estar treballant als estius en una botiga de roba 4 anys i alguns caps de setmana, també. Finalment tries medicina per aquest component humà que dèiem, però per què tries aquesta especialitat, l'oncologia? Aquesta és l'altra. Medicina són 6 anys, no? Sí. Durant aquests 6 anys tu veus moltes especialitats que també t'acaben agradant, no? I al poder escollir l'especialitat, estàs amb aquesta disjuntiva de quina tries, no? Hi ha gent que, escolta, des del principi de la carrera deien que volien ser ginecòlegs, o bé perquè el pare o cirurgians. Jo tampoc sabia massa i dubtava entre especialitats com la neurocirurgia, que llavors què té a veure amb l'oncologia? Res a veure, clar. I l'oncologia. I aquí, home, també em va impactar molt el temps que vaig estar veient malalts durant les pràctiques d'oncologia, la fortalesa, el coratge que tenien per lluitar contra la malaltia, i també una cosa que era molt important, el component, com dic això, el component humà, però sobretot el que havia de canviar l'especialitat. Ja es començava a veure en aquell moment, estem parlant dels anys 86-87, la importància que tindria tot el coneixement del genoma humà, que encara no s'havia desxifrat, i després el genoma de les malalties, i per tant, com aquesta malaltia que en diem càncer, l'acabaríem subclassificant en moltes malalties diferents i, per tant, donaríem més oportunitats de tindre tractaments millors. I una altra àrea on també tenia que millorar molt el coneixement era en tota l'àrea de la prevenció. Pràcticament en aquell moment no es feia prevenció i avui en dia encara no se'n fa massa, però s'està investigant molt per fer prevenció amb els càncers que es poden previndre. I això em va fer decidir, no? Per una banda, la vessant humana de la malaltia, malalts amb molt coratge, amb molta passió, amb moltes ganes de tirar endavant, i per altra banda, una àrea amb la que el coneixement canviaria moltíssim. Tu també ets una mica així, apassionat, amb ganes de tirar endavant, com els teus malalts? Jo crec que sóc apassionat i entusiasta, sí. Sí? Sobretot a primera hora del matí. Sí? Ets dels de matinar? Ostres! Soc de matinar, sí. Sí, és bioritme a primera hora. A quina hora et lleves? Soc de matinar amb 3 cafès al matí, a primera hora del matí, però una vegada m'he pres els 3 cafès, estic hiperactiu. Però ets dels que fa esport, per exemple, a primera hora del matí? Sí. Sí? Sí. Entre altres coses pel sol, Pel sol. Però mira, és que és tota... Home, si vas a nedar, no, però a la muntanya, al matí, t'has de llevar d'hora. Sí. Perquè a la muntanya, a les 3 sempre pot ploure, sempre, encara que el cel... Quan vas en bicicleta, la calor es torna... Sempre tot l'esport és al matí, clar, dius, ostres, el cap de setmana t'has de llevar d'hora. Sí, el cap de setmana també t'has de llevar d'hora. Però després faig migdiada. Home, perquè t'ho pots permetre ara que ja tens els fills grans, perquè si no... Exacte. Però després teniu jornades maratonianes també els metges. Jo no sé si és d'aquells que se't veuen poc per casa. Bueno, se'ns veu poc per casa. La veritat és que si fas tota l'activitat assistencial i a damunt fas recerca a més, no? La recerca és global, la recerca has de compartir, has de fer projectes internacionals, els has de comunicar. Això implica, fins ara, implicava viatjar molt. Ara no viatgem gens, però ens connectem per Zooms a les 2 i a les 3 de la matinada. Sí, per què? Perquè tens que connectar-te amb gent de la costa oest i a la vegada amb gent d'Austràlia. I encaixar els horaris costa molt, no? Llavors, home, necessita dedicació. Sí que és veritat que, home, també amb el que et vas acostumant amb el temps és a dormir molt intensament, encara que dormis poc. Jo en general dormo molt bé.
Dorms bé, però de mitjana, quantes hores? 5-6 hores. Seria poc, eh? Sí. Si algun expert de la matèria t'analitzés et diria que no vas bé, Tabernero. És veritat. Per això el cap de setmana faig migdiada. Escolta, parlaves de la recerca. A finals del mes de juny, a tu i també al teu equip us van donar un dels reconeixements més importants, que és el Premi Nacional de Recerca 2019. Ara mateix, en quin punt estem en aquesta àrea, en l'àrea de la recerca oncològica? Bé, primer de tot, si em permets, m'agradaria dir que el premi, encara que és un premi nominal, és un premi col·lectiu. És un premi col·lectiu de tot el grup d'investigadors del BIO i de professionals de la Vall d'Hebron que es dediquen a investigar totes les àrees del càncer i sí que voldria fer un reconeixement a tothom. En segon lloc, preguntes com estem. Jo crec que estem molt bé. A veure, estem molt bé, sobretot per saber d'on venim i en quines condicions estem. Realment, la capacitat que tenim els professionals de l'àmbit biomèdic, de l'àmbit sanitari a Catalunya per investigar és molt bona. Som molt competitius en projectes internacionals, tant de la Unió Europea com projectes americans. Tenim un bon sistema sanitari, que en el cas de la investigació biomèdica ajuda, un sistema ben compactat, amb les seves deficiències com tot, però molt pensat per les persones, que les persones puguin tindre les màximes oportunitats. I això, vulguis que no, fa que hi hagi una massa crítica que és bona. Falta el que falta sempre, que és la inversió, el pressupost. El pressupost que es dedica a I+D en general al país, ja no només amb les àrees biomèdiques, és molt més baix que el que es dedica a altres països. I evidentment, que aquests pressupostos es gasten en altres coses. Jo no vull entrar... Però això creus que pot revertir-se arran de la situació que hem viscut ara? I recordo també que Pedro Sánchez, a principis de juliol, anunciava una gran inversió, em sembla que eren 1.056 milions d'euros justament a I+D, i deia, és la inversió més gran que ha fet mai un govern espanyol. No sé si ara potser no només els polítics sinó la societat en si pren més consciència de la importància d'investigar en coses que no són d'un dia per l'altre, és a dir, la recerca necessita un temps, no veiem resultats efectius l'endemà, però potser ho estem assimilant més. No sé si creus que pot canviar. Jo soc positiu amb això. Jo crec que el Covid-19, malauradament, ens està provocant molts canvis, però un d'ells serà el pensar en que investigar en general, no només en biomedicina, és important per estar millor preparats, per ser millors com a societat i sobretot també per donar fonts de riquesa al país que siguin alternatives a les fonts de riquesa que tenim habitualment, com són el turisme. El turisme està molt bé, però té uns límits, i a més té uns condicionants. Quan passa una cosa com aquesta s'acaba el turisme. Home, fixa't que ens han passat coses que hem d'aprendre, com per exemple, quan hem tingut situacions en les quals no teníem prou dispositius de protecció personal, ens ha de fer pensar que les mascaretes les hem d'importar de Xina o les hem d'importar d'altres països, coses tan bàsiques com això. Ens hauríem de replantejar una miqueta com invertim en el nostre teixit industrial en el futur. Jo crec que Catalunya, Barcelona, precisament, ha sigut una àrea d'innovació durant el segle XIX, durant el segle XX, i ara això potser ho hem deixat una mica de banda. Continuen havent empreses que són molt innovadores, però no forma part potser del teixit més important productiu de Catalunya. I en el cas concret de la investigació biomèdica, jo crec que precisament és una àrea on tenim la massa crítica de bons professionals, bons investigadors, un bon sistema sanitari. Home, invertir més en investigació i a la vegada ser millors en el que es diu transferir, que això no ho fem massa bé. Transferir vol dir la part final de que quan tu aconsegueixes descobrir alguna cosa, ja sigui un medicament, ja sigui una prova diagnòstica, una patent, que això ho acabis arribant a una llarga escala productiva i, per tant, reverteixi també en totes les entitats que han finançat aquesta investigació. Però ens falta poc, ens falta tindre una mica més de coordinació amb transferència i, sobretot, un pressupost més alt. Quina fita et marques tu? Ara que encara estàs com allà en el bon moment, jo crec, com a metge especialista, hi ha alguna fita que t'agradaria aconseguir o pensar d'aquí 20 anys el càncer, evidentment, no serà ja una de les principals, espero, causes de mort, perquè parlaves tu de la prevenció que es pot fer i també d'uns hàbits saludables. No sé què es planteja el doctor Tabernero. Escolta, jo... O no es planteja res, simplement el dia a dia, que això també ens ho ha ensenyat, aquesta pandèmia. Jo soc bastant del dia a dia. Sí que és veritat que intento que cada vegada fem les coses millor, deixar sempre les organitzacions millor de com les hem trobat.
això ja és un gran què, això vol dir molt pensar en els altres. A nivell col·lectiu, home, crec que tots hem de fer esforços perquè la realitat aquesta de que el 40-45% dels càncers es puguin previndre i els que no es puguin previndre es puguin diagnosticar més precoçment o fer inclús tractaments preventius amb persones de risc, això farà que realment la mortalitat global del càncer arribi a ser menor al 30%. Encara no hi som. Hi ha tumors que ja estem per damunt, amb una supervivència per damunt del 90%, com és el càncer de mama, però tenim altres tumors com el càncer de pulmó o el càncer de pàncreas que no estem en aquesta situació. O sigui que l'enfoc per millorar la supervivència i la qualitat de vida de la societat en general amb el càncer té molts aspectes, té molts angles, no hi ha una sola cosa. Evidentment que les persones es van especialitzant en les àrees que són més de la seva experiència, que nosaltres, amb el background metge que tenim, nosaltres som molt més d'investigar per diagnosticar millor les malalties i per tractar-les millor. Però hi ha molts investigadors tan importants o més que investiguen com previndre aquestes malalties o quins programes, per exemple, podem fer de screening per diagnosticar-les més precoçment. O sigui que els angles són múltiples i també, per suposat, donar qualitat de vida als malalts. Hi ha malalties que no les podrem curar, però aquí també podem millorar donant qualitat de vida i que els malalts visquin més i millor, sobretot millor. Aquí és on entra aquest nou concepte que s'associa al càncer, que és la cronificació de la malaltia. No és tant el curar, sinó com el cronificar? Efectivament, hi ha algunes malalties que les estem cronificant i que els malalts s'acaben morint d'altres coses. Tenim malalties com, per exemple, la leucèmia amiloide crònica, alguns tipus de càncer de mama, alguns tipus de sarcomes, en què els malalts abans morien en menys de 12 mesos i avui en dia són malalts grans que s'acaben morint d'un problema cardíac o s'acaben morint d'altres malalties. O sigui, hi ha malalties que no les podem curar, però les podem cronificar. Hi ha malalties que les podem curar, tractant-les millor. Hi ha malalties que les podem evitar o diagnosticar-les en estadius molt precoços que pràcticament no requereixen tractament, només requereixen una intervenció quirúrgica. Tot està canviant molt. Tenim avui eines revolucionàries com és la biòpsia líquida, que encara només estem esbrinant un 10% del que arribarà a ser. Probablement en un temps podrem diagnosticar el risc i diagnosticar si el malalt està transformant un pòlip en un tumor de colon només amb un anàlisi de sang. Això avui en dia no ho tenim, però ho tindrem. La personalització de la medicina, anem cap aquí, pel que estaves dient tu, per donar més qualitat de vida als malalts, per estudiar, sembla més cas a cas, com més concret? Fixa't que això és una molt bona pregunta. Quan estudiem els tumors i els volem cada vegada subtipificar millor, no solament estudiem els tumors dels malalts, estudiem els malalts. La diferència que tenim entre el color del cabell o el color dels ulls també la tenim amb les proteïnes que fan funcions fonamentals en l'organisme. Per exemple, una cosa que tothom ho entendrà, la capacitat que té certes persones de metabolitzar l'alcohol és més ràpida que d'altres, va havent la mateixa quantitat. I la gent pensa que el cos està acostumat. No és ben bé això. Hi ha enzims que són més ràpids i enzims que són més lents. Per això, per exemple, els asiàtics normalment toleren molt malament l'alcohol, perquè tenen enzims lents. Però aquests enzims també interfereixen amb la manera com nosaltres metabolitzem els medicaments. O sigui que la dosi que fins ara, en general, dels medicaments la donàvem amb uns paràmetres entre el pes i la talla, no és només el pes i la talla, és les variants enzimàtiques que tingui cada persona. I amb això també estem investigant molt per personalitzar, no solament pel tipus de tumor que té una persona A en concret, sinó també pel tipus de metabolisme que té aquella persona en concret. I això és la medicina personalitzada. I això vol dir, llavors, doctor, que la quimioteràpia, no dic que tingui els dies comptats, però sí que el pot anar quedant potser una mica més en segon terme? S'ha de ser molt caute amb aquestes expressions perquè, evidentment, que a tothom li agradaria la quimioteràpia pels efectes secundaris que té, que ens la traguessin del damunt. Però fixa't que a la quimioteràpia hi ha tumors, com els linfomes, com els tumors germinals, que gràcies a la quimioteràpia, escolta, els tumors germinals es curen el 99% dels tumors germinals. Si tu tens una malaltia que es cura el 99% amb la quimioteràpia, home, has posat la barra molt alta per trobar un tractament que sigui menys tòxic i que sigui igual d'efectiu. Jo no dic que no pugui passar, però és extremadament difícil. En canvi, si tu tens malalties on la quimioteràpia aconsegueix curar el 20% de les persones, el 30%, tens molt marge per millorar.
I això també depèn una mica del context. Per exemple, ara que hi ha nous tractaments com la immunoteràpia, sí que hi ha algunes malalties en què l'efecte de la immunoteràpia és tan potent que la quimioteràpia ha quedat absolutament desfasada, com és el cas, per exemple, del melanoma o dels tumors de ronyó. Però, en canvi, amb altres malalties, com és el càncer de pulmó, alguns càncers de pulmó, on la immunoteràpia també ha demostrat un efecte beneficiós, doncs encara no acaba de quedar clar que haguem de deixar la quimioteràpia per sempre o altres tractaments dirigits a altres alteracions que té la cèl·lula maligna que no estan relacionades amb la immunoteràpia. La visió sempre és integral. Fixa't que una de les coses que ha canviat molt amb el tractament del càncer és el tractament integral multidisciplinar. Quan realment s'han aconseguit avenços importants amb la supervivència del malalt és quan cada malalt ha estat discutit des del començament amb un equip multidisciplinari, amb els metges que el diagnostiquen, amb les infermeres que els tracten, amb els cirurgians, amb els oncòlegs mèdics, els radioterapeutes, els farmacèutics, els patòlegs, tothom, perquè com no és una sola malaltia, sinó que són mils de malalties diferents, és molt important tenir l'opinió de tots els professionals i, a part d'això, també tenir la visió singular de cada malalt, perquè cada malalt viu les malalties d'una manera diferent. O sigui, no hem d'oblidar mai el context personal i, per aquest sentit, en alguns d'aquests comitès també participen els psicooncòlegs, ja ho he dit abans, els professionals d'infermeria. Això ha sigut el canvi més important en el tractament del càncer. No ha sigut cap medicament, no ha sigut cap tècnica quirúrgica revolucionària. Ha sigut el compartir el coneixement i fer que tots busquem les màximes possibilitats de benefici. Compartir coneixement, precisió i personalització, no? Seria una mica com ha evolucionat aquesta malaltia en els últims anys? Exacte. I per què ens costa encara a vegades dir càncer? És a dir, jo a vegades em pregunto, els periodistes, i ara aquí em llenço pedres a mi mateixa, per què diem ha mort d'una llarga malaltia, no? Ha mort d'un càncer, no? Per què no... Però això ha canviat molt amb aquests 20 anys. Ha canviat, però encara em sorprèn que l'any 2020 aquests eufemismes els utilitzem, no? Sí, és veritat, però els utilitzem molt menys. Mira, encara surten necrològiques que ha mort d'una llarga malaltia, però pràcticament no passa. I també, escolta, fixa't gent coneguda molt propera nostra que, escolta, des del moment que ha tingut la malaltia, ho han dit públicament i han fet esforços per lluitar contra la malaltia i han fet programes per recerca. Això està canviant. Escolta, nosaltres estem parlant aquí obertament i no és la primera vegada. Es fan maratons del càncer, es fan gales per sopars de fundacions de recerca, com la Fundació Fero, com altres fundacions, la CRIS, per contribuir contra el càncer. I s'omplen aquestes fundacions. I, escolta, i cada vegada hi ha més testimonis. Jo crec que s'ha acabat acceptant que la societat en general envelleix, el qual és bo, és natural, diguem-ho, que hi ha malalties que han quedat més aparcades, amb excepcions. Sempre pensàvem que les malalties infeccioses havien quedat més aparcades. Ara hem vist que no, hem de continuar investigant en malalties infeccioses. Les malalties cardiològiques en general, que és del que es moria abans la gent, als 50-60 anys d'un infart, això està més controlat. Encara es continua morint gent, però escolta, avui gràcies al còdic infart, al còdic ictus, aquesta gent no es mor. Per tant, l'organisme pot anar envellint més. I, per tant, el càncer és la següent espasa i jo crec que la societat ho està assumint. És veritat que encara hi ha aquest estigma, però cada vegada és menor. Els malalts, mira, una de les coses que deia abans, els malalts tenen molt coratge. Jo crec que això ha canviat. Avui en dia la gent parla en general, sempre hi ha excepcions, però la gent parla obertament. A la consulta els malalts volen saber. Has d'anar donant la informació de manera progressiva perquè a vegades captar tanta informació i digerir-la en un sol dia. Però, escolta, els malalts demanen informació, demanen les possibilitats que hi ha, les possibilitats de diferents tractaments, alternatives d'investigació. Jo crec que es parla més obertament. Què és el més dur que t'ha passat durant la teva carrera, en aquesta relació, en aquesta assistència directa amb els pacients? Home, el més dur sempre és quan se't mor un malalt, no? I això no t'acabes acostumant mai. Sí que són coses que passen, intentes donar tot el suport, no solament mèdic, sinó també suport humà, no? Però el que quan se te'n va una persona que encara té coratge per lluitar, doncs això és dur, és duríssim. A nivell professional és dur. Però també et fa motivar a intentar vèncer la malaltia, no? I, home,
Jo sempre li dic a la gent que està al meu voltant i a vegades també en entrevistes, escolta, mirem on estàvem fa 20-30 anys. La mortalitat del càncer era del 70%. Avui en dia estem en una supervivència del 70%, quasi. I això anirà millorant. Ara, també és veritat que hem de canviar hàbits. Hem de canviar molts hàbits, perquè hi ha moltes coses que tenen molt impacte i que el cost pràcticament és zero. És un cost purament educatiu d'informació. Alimentació, evidentment alcohol, tabac... Alimentació, tabaquisme, alcohol en moderació, exercici, lluitar contra l'obesitat, protegint-se de la llum excessiva, del sol, perdó. Fins que tot això, escolta, cost pràcticament zero. Sí que hi ha accions per previndre que ja tenen un cost, com per exemple les vacunacions, que són molt importants. Vacunacions contra les hepatitis, els tractaments de les hepatitis, les vacunacions del papilomavirus, això ja té un cost. I els programes de diagnòstic precoç, de cribatge, també tenen un cost, les mamografies, el test de sang oculta en feta i altres que vindran. Però n'hi ha uns quants que el cost és purament educatiu. I educació probablement més amb l'entorn familiar. Jo crec que una de les coses que hauríem d'invertir més en medicina primària per professionals, tant infermeres com metges, és educar més a les famílies, perquè llavors s'estableix un grau de complicitat de dir, va, escolta, ho estàs fent malament, perquè si a tu t'ho diuen i tu vas solet, escolta, sí, té raó, però al cap de 2 setmanes, escolta, amb el complicada que és la vida, saps? Però en canvi, si hi ha un nucli familiar, probablement aquestes complicitats ajudarien a que fossin més efectius. Josep Tabernero, ara parlàvem de complicitat, hem esgotat el nostre temps, ara que estàvem en plena complicitat aquí amb aquesta vista meravellosa de la ciutat de Barcelona. És un plaer, com sempre, parlar amb tu de veritat. Crec que d'aquesta pandèmia hem d'aprendre moltes coses, però sobretot portar més científics, investigadors, metges als mitjans perquè ens expliquin com és el seu dia a dia i la importància que té això, invertir en aquest àmbit. Moltes gràcies, Josep. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes felicitats per aquest Premi Nacional de Recerca a tu i al teu equip. Moltíssimes gràcies. Que vagi molt bé i nosaltres retornem demà.